En Isabel Preisler, en Robbie Williams i en Brad Pitt avui han estat els personatges que na Sílvia i na Gemma ens han portat a l'espai de societat. Si tu t'has perdut, que no t'hauries d'haver perdut, però bé, quan deim a Mallorca faran sa vista grossa, el que tens que fer és entrar a www.etv.cat, seleccionar Esplugues Televisió, L'Olla i Societat, el nostre espai. Així que, amics, no tens excusa per perdre-t'ho. Mos veiem aquí, a L'Olla.